Terrassa ja és capital del Texà. La primera fira de Nim Shop Art ha comptat amb un èxit de públic i el més important és que a més ha servit per dinamitzar el comerç del centre de la ciutat. La moda ha fet que les cigarretes electròniques hagin anat perdent adeptes. Ara algunes botigues intenten sobreviure. Fer esport de manera regular redueix el risc de patir malalties cardíaques. Ara bé, l'abús de la pràctica esportiva pot suposar també un alt risc per al cos dels que la practiquen. El debat, doncs, està servit. A Catalunya hi ha 280 companyies registrades a la Federació de Grups Amateurs, però es coneix que n'hi ha moltes més. Avui coneixem algun exemple. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Terrassa es va convertir en la capital del Texà el passat cap de setmana. La primera fira d'Anim Shop Art ha comptat amb un èxit de públic i el més important és que a més ha servit per dinamitzar el comerç del centre de la ciutat. S'imaginen com es pot vestir un cotxe en texà? Doncs això és el que han intentat els alumnes de primer i segon de batxillerat artístic de l'IES Investigador Blanxart de Terrassa. Portes, rodes, cupons i retrovisors també són susceptibles de vestir-se amb aquest teixit que van popularitzar John Wayne i altres cowboys del cinema fa més de mig segle. Aquesta és una activitat inclosa dins la fira Denim Shop Art de Terrassa. La cocapital vallesana s'ha convertit en la capital del Texà durant tot aquest cap de setmana. La Rambla d'Eguera ha estat el centre neuràlgic de la primera edició de la Denim Shop Art. En aquest espai s'han concentrat marques i botigues que han ofert exclusivament productes relacionats amb aquest teixit. El denim, el texà, els jeans, els vaquers, com li vulguem dir, sempre està de moda. Va començar a comercialitzar-se com un material de treball fa més de 100 anys i ara ja forma part de les passarel·les de les principals marques de moda traspassant fronteres i classes socials. La universalitat d'aquest teixit és el que ha volgut aprofitar l'associació Terrassa Centre per dinamitzar el comerç del centre de la ciutat. I el que hem volgut és fer visible als ulls de la ciutadania, però sobretot atraure gent de fora, d'una cosa diferent i d'una cosa divertida. El que fer compres, doncs, es converteixi en divertit. Les botigues s'han instal·lat en unes parades muntades en 19 contenidors al llarg de la Rambla, que s'ha hagut de tallar el trànsit. La resta de comerços també han ambientat els carrers amb aparadors degudament decorats amb tot el que tingui a veure amb el texà i la cultura que s'ha generat al voltant. El Denim Shop Art ha tingut també la col·laboració i l'impuls de l'Ajuntament i de la Generalitat. El que volem, sobretot, doncs, al marge de dinamitzar la Rambla, de dinamitzar el centre de la ciutat i de projectar la ciutat també fora, sobretot el que volem és que sigui un element, doncs, molt clar de dinamitzar el comerç i de dinamitzar l'economia local. I al marge, doncs, també, com deia, doncs, que sigui un element de projecció de la ciutat, que això ens ajudi també a traure visitants a fora, que vinguin a conèixer la ciutat. Quan un decideix a on compra, decideix qui treballa en aquest país i que la despesa que es fa en el comerç de proximitat de petita i mitjana empresa del país es queda en el país. A banda dels comerços, també s'hi han sumat altres activitats com tallers per tenyir texans, passarel·les, parades gastronòmiques, espais per skaters i grafiters i un mercat de segona mà. Tots els comerciants han fet un balanç molt positiu de les jornades, però a l'hora de parlar de les vendes hi ha hagut sort dispar. Bé, contents, vull dir, una experiència, en principi innovadora, no s'havia fet mai i realment, doncs, la valoració per nosaltres és molt positiva. Jo crec que és molt important per Terrassa i per tot el comerç, perquè ajuda a fomentar el comerç, a dinamitzar-lo, perquè potser la gent està més cansada ja de tot el que és les botigues, que a tots els pobles tenim les mateixes botigues, però és una manera de vendre diferent i de comprar diferent i de que la gent s'animi una miqueta. Bé, bé, bastanta gent. Quan la gent surt al carrer, com hem sortit d'aquesta manera, doncs la resposta és positiva, sempre. Les ventes acompanyen poc, però vull dir, almenys de gent, d'afluència de gent, bé. La gent s'ha sorprès moltíssim perquè ens ha vist com una mica de diferent manera. Hem sortit una mica de les botigues i que sempre ens veuen igual i ens han vist en un altre context, d'una altra manera. Teníem una mica la intriga aquesta de que va ser la primera edició de com aniria i la veritat és que estem supercontents de la resposta de la gent. Vull dir, hi ha molta gent, hi ha molt trànsit, la gent mira, pregunta, van comprant també una miqueta, vull dir que en general molt contents de l'acollida. I a l'altre cantó els consumidors han recomanat poder fer més edicions d'una fira d'aquestes característiques. No una, n'hauria d'haver ni més d'una, perquè Terrassa és una ciutat molt gran i necessita promocionar-se. I això, per promocionar Terrassa i aquesta Rambla, pues, trobo que està molt bé. Molt bé, perquè a vegades a les tendes, allò que has d'anar d'una tenda a una altra, no? I fa mandra, no? Llavors aquí tens tot una mica així més recollit, no?
i vas passejant i veus coses que el millor. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha estat l'altre punt d'atenció del Denim Shop Art. D'una banda, perquè ha concentrat alguna de les activitats, com el tonejat de cotxes, que ja hem vist, o una passarel·la de moda infantil per als més petits. I de l'altra, perquè coincidint amb la fira, ha acollit l'Assemblea d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, l'objectiu de la qual és augmentar la competitivitat del sector tèxtil a les diferents regions europees. Terrassa té la presidència d'aquesta xarxa des de setembre del 2013 i durant el seu mandat s'ha proposat renovar-la, impulsant projectes estructurals que vertebrin les relacions amb el centenar de socis. La xarxa compta amb 23 anys de trajectòria i un centenar de membres de dues categories, ciutats de perfil tèxtil i centres tecnològics, museus, universitats i cambres de comerç. Durant 4 dies, Terrassa ha tornat a ser, doncs, no només capital del texà, sinó també del tèxtil, una condició que vol recuperar, tenint en compte la seva tradició històrica, però també amb la vista posada en la innovació. Com molts altres productes, la moda ha fet que les cigarretes electròniques hagin anat perdent adeptes. Just després d'entrar en vigor la llei antitabac, les botigues d'aquest producte van créixer de forma espectacular. Ara algunes d'elles intenten sobreviure. Aquesta és la història de l'èxit fulgurant de la cigarreta electrònica, un producte que es va posar molt de moda fa uns anys, just després que entrés en vigor la llei antitabac que prohibia fumar en espais públics. La cigarreta electrònica ja feia temps que circulava a molts països, però a Espanya ha viscut un boom els darrers anys. De sobte, moltes botigues especialitzades apareixien a cada cantonada. El reclam era temptador. D'una banda, prometia ajudar a fumar i de l'altra, permetia pipar dins els bars que feia poc canviaven els fumadors fora les terrasses. Les notícies negatives al voltant de les cigarretes electròniques, la crisi i la falta de professionalitat d'alguns venedors han portat molts emprenedors a tancar la paradeta. A Terrassa s'han donat de baixa la meitat de les botigues que han obert des del 2011. Tot i el temporal, la Conchi va obrir el seu punt de venda just abans de l'estiu. És un producte en el que confio. No sé, és un substitutivo bastante bueno del tabaco. Y creía que bueno, pues eso, que llegaríamos a ser pues los estancos de futuro, ¿no? Y a ver, sí que estaban cerrando muchas tiendas, pero lo que te comento, yo creía que esto podría funcionar, luchando, pero que funcionaría, que la gente creería en el producto, de que es bueno y que te ayuda a dejar de fumar, o por lo menos fumar menos. El poc temps d'utilització de les cigarretes electròniques fa que els estudis que s'han fet per saber si serveixen per deixar de fumar siguin poc concloents. I els resultats no són concloents. També la metodologia dels estudis està molt qüestionat i, per tant, ara per ara, la societat científica no es proposa aquest tractament com perquè sigui útil per a la deshabituació tabàquica. A ver, tiene una laguna importante de que no sabemos qué puede pasar a la larga. En Estados Unidos lleva 15 años funcionando y no se sabe de nadie que haya muerto por este tema. Y entonces, pues la verdad, funciona. Si tienes una batería adecuada con tu líquido y tu nicotina, funciona muy bien. Y te encuentras bastante mejor que con el tabaco. Yo por lo menos hablo por mí, ¿eh? Bastante mejor. Con un poquito también de tu parte, un poquito psicológico, que no pienses que es un cigarro porque todo el mundo viene pensando que es tabaco. El sabor del tabaco, el tema del tabaco, y no tiene nada que ver. Es un producto que se fabrica en un laboratorio, pero que ayuda muchísimo a dejar de fumar si lo haces bien. La pregunta del milió és, pipar cigarretes electròniques és perjudicial per la salut, tant com el tabac? Hi ha algunes substàncies que s'ha vist que no són patògenes si es prenen per via oral, però el que no se sap és per via inhalada si poden produir malaltia, però sí que també s'ha vist que alguns d'aquests components són associats amb productes carcinògens, reconeguts així. I per tant, a més s'ha demostrat que provoca una lesió similar amb el tabac, amb un aspecte de la patologia relacionada amb el tabac. Vull dir que d'entrada no són innocus i potencialment nocius. El problema es ese, que achacan un problema de tabaquismo de un montón de años a 6 meses o 4 meses vapeando. Entonces, claro, entendemos que el Estado no se lleva nada por este tema y la mala prensa es eso, que las tabacaleras pues están presionando por otro lado como que es una competencia importante para ellos. Els venedors reclamen una regulació del negoci, sobretot per evitar l'intrusisme que diuen desprestigiar el producte. Se vende el producto en muchos sitios, gente que no tiene ni idea, porque ha venido gente que se lo ha comprado, no sabe cómo se carga,
no sabe por dónde se rellena el líquido, cómo se, si te llega a la boca, qué tienes que hacer, gente que lo está vapeando y se lo está tragando porque no piensan que es normal. No sé, habría que regularizarlo, es decir, que se vendiera en establecimientos, aunque tuviéramos que pagar lo que tuviéramos que pagar, pero que estuviera regularizado, sería lo suyo, para que supiera realmente la persona lo que compra, dónde lo compra y cómo se utiliza. Pues se venden hasta en peluquerías, lo he visto yo. Me dices, en una peluquería que te venden un cigarrillo electrónico. Per la seva banda, els metges demanen que les cigarretes electròniques es reconeguin com un producte derivat del tabac i es prohibeixi el seu ús als espais públics, fet que representaria l'estocada definitiva al sector. Sí, perquè seria la liberació d'algunes substàncies d'un pes molecular que poden ser també dins del grup de substàncies cancerígenes i s'alliberen i això afecta tant el qui ho inhala com qui està al voltant, evidentment. Això s'ha vist que hi ha població jove que ha començat a consumir cigarrets electròniques i que no són fumadors. Això és una via d'entrada d'addicció en persones joves, evidentment. L'Organització Mundial de la Salut va fer públic un comunicat en què recomanava als estats endurir la legislació de la cigarreta electrònica i que prohibissin el seu ús en espais tancats, una mesura que equipararia, finalment, aquest producte amb el tabac i que acabaria amb el motiu del seu èxit inicial. Fer esport de manera regular redueix el risc de patir malalties cardíaques, ajuda a enfortir els músculs i els ossos i manté la funció de les articulacions, entre molts altres beneficis. Ara bé, l'abús de la pràctica esportiva o la imprudència a l'hora de disputar determinades competicions pot suposar també un alt risc per al cos dels que la practiquen. El debat, doncs, està servit. Esport, salut o risc? El Sergi surt a córrer 3 vegades per setmana. Forma part de la moda del running, una pràctica esportiva que en els darrers anys ha generat passions i que ha crescut en paral·lel amb un altre auge, el de les competicions atlètiques d'alta exigència i de perfil popular. I amb aquest creixement també ha aparegut amb força un debat que es pregunta el següent. L'esport, salut o risc? S'ha de distingir entre anar a fer salut, com una cosa, exercici saludable, pujar-te en forma, i la gent que vol fer això, tirades molt llargues, coses que no està acostumada, rotllo Kilian Jornet, una imprudència total. Si parlem de riscos, aquells que han generat més alarma social per les seves conseqüències són els cardiovasculars. Les morts en cites atlètiques per aquest tipus de causes han intensificat el debat sobre la prevenció, la responsabilitat dels atletes i la influència de determinades modes sobre aquells esportistes menys preparats. Jo crec que són modes, no? Llavors ara vivim en una societat que hi ha un culte al cos molt gran, no? Que la bellesa i tal es valora molt i això la gent supera, corre, fa molt gimnàs per tenir un aspecte estètic, no? Si ho féssim només per una qüestió de salut, doncs no hauríem de fer exercicis tan intensos. Probablement córrer marató no és saludable, eh? El doctor Lluís Mon és cap de la unitat d'arrítmia del Clínic i ha col·laborat en nombroses investigacions per avançar en la detecció i prevenció dels riscos cardiovasculars associats a l'esport, com la mort sobtada, un cas que es pot desencadenar sense avís, però sobre la qual també es pot treballar per minimitzar-ne l'aparició. En aquest sentit, les revisions mèdiques són indispensables, tot i que no es pot establir un patró determinat per tots els casos. Ara bé, el mínim passa per un examen bàsic. Lo primero que hacemos es un interrogatorio, ¿no? Una anamnesis. Luego ya pasamos a hacer lo que es una exploración, de exploración cardiopulmonar. En la exploración cardiológica lo que nos intenta detectar si hay soplos cardíacos. Un soplo cardíaco importante que nos obliga a hacer una ecocardiografía para ver si tiene una repercusión, si necesita un control o si puede contraindicar la actividad deportiva. Hacemos el electrocardiograma, que es el registro de la actividad eléctrica del corazón y que nos aporta muchísima información. Fins als 6 anys, els més joves tenen en les revisions pediàtriques habituals una bona assegurança. A partir dels 7 s'introdueix l'electrocardiograma i a partir dels 14 l'esportista es pot sotmetre a una prova d'esforç. Ara bé, on l'exploració ha de ser més avançada i ja d'una forma quasi obligada és a partir dels 35 anys, on els riscos són majors. Gent més gran, home, no és només a l'electro, sinó a l'interrogatori. Si algú et diu, escolta, és que quan faig exercici noto una opressió al pit, o tinc colesterol, diabetis, hipertensió, home, cuidado, perquè el risc que tinguis malaltia coronària és alt. I si tu amb un cor que està delicat amb malaltia coronària li fas més exercici, el poses en risc.
A Sant Cugat, alguns dels seus clubs confien en el centre sanitari Can Móra per dur a terme totes aquestes proves, unes proves que a vegades es troben a faltar en les situacions de més risc cardiovascular a les quals se sotmeten els esportistes eventuals que exigeixen al seu cos un rendiment molt per sobre de les seves possibilitats. Tenemos el grupo ese de amigos que dicen, venga, nos vamos de viaje a Berlín y nos apuntamos a la maratón y me voy a preparar un mes a tope, a tope, a tope, no voy a dormir y eso es un riesgo, ¿no? Pero en este grupo de personas no sabemos si alguna vez en su vida se han mirado la tensión, no sabemos si tienen antecedentes o no le han dado importancia, ¿no? En qualsevol cas, el que és una realitat és que l'augment d'aquest risc és proporcional a l'augment de participants en determinades cites atlètiques, sobretot de perfil popular. No augmenta el risc en si, sinó el nombre de persones que s'exposen des de perspectives molt diferents a aquestes situacions. Que els riscos, no?, siguin, o sigui, que augmentin proporcionalment a lo que és l'activitat. Clar, una cursa, de, per exemple, a la Beòvia Sant Sebastià, hi ha 20.000 persones. 20.000 persones de totes les edats i totes les condicions. Això vol dir que hi ha gent d'èlit, gent normal, gent que s'ha divorciat, gent que ha tingut un problema de feina, gent que ha fet una promesa, gent que... Llavors, què passa? Que d'aquí hi ha un poti-poti, no?, un poti-poti, que fa de que en molts casos i molta gent que està competint són bombes de rellotgeria. Manel González és el director esportiu del Club Muntanyenc Sant Cugat i com a tal responsable de l'organització de curses populars a Sant Cugat, unes cites en creixement i on la precaució ha de respondre tant a l'organització com al participant. Clar, amb un popular s'inscriu i ja està, i sota la seva responsabilitat. Però clar, com que la cursa representa que l'assegurança de la cursa ja els cobreix, pues la gent ja saps que amb les malalties i les enfermetats i amb els mals rotllos ningú hi pensem, no? Dieta equilibrada, esforços en consonància a les possibilitats de cadascú i aturar-se quan sigui necessari. El que és evident és, doncs, que la clau passa per trobar la bona recepta del correcte exercici esportiu per fer-ne d'ell una pràctica saludable i no un risc. Avui marxem al Bages perquè allà coneixerem una companyia de teatre amateur com moltes d'altres arreu del territori. A Catalunya hi ha 280 companyies registrades a la Federació de Grups Amateurs, però es coneix que n'hi ha moltes més. El teatre amateur s'està arrelant amb força a Catalunya. Més de 280 companyies estan registrades a la Federació de Grups Amateurs amb una mitjana de 15 actors cadascun, però el seu recompte és difícil, ja que molts no s'inscriuen a cap associació. És el cas de Qüestió de Quatre, una companyia amateur formada per joves vegencs ara fa 5 anys. Ja en fa 3 que preparen el musical Ignis, Partint de Zero, un projecte propi amb 10 actors en què s'encarreguen de tots els elements que van des de la idea original fins a l'estrena de l'obra, que preveuen per a principis de l'any que ve. Treballem molt sobre el personatge que creem, doncs intentem buscar algú que s'adapti i així a poc doncs poder anar tirant endavant els assajos i tot el que vindria a ser doncs la creació d'una escenografia des de zero, la creació d'un vestuari, d'un maquillatge i de tot el que comporta, no? Doncs sabent encara tota la problemàtica que ens pot costar no sent professionals, doncs hem intentat tirar endavant aquest projecte i bueno, creiem que tot i no tenir els recursos que pot tenir una persona professional estudiant, treballant i compaginant 50.000 coses, doncs poc a poquet el podrem tirar endavant. El primer que cal fer després de redactar el guió és imaginar el vestuari. Ells mateixos han dissenyat les peces de roba perquè s'adequin exactament a les necessitats del musical. En l'escenografia, l'essencial és idear un model on hi hagi suficient espai perquè els actors es puguin moure amb comoditat, però que encaixi fàcilment a les mesures de més d'un teatre, ja que sovint no se sap on es representarà l'obra. El darrer element que cal produir és la música, que en aquest cas és de composició original, amb partitures creades especialment per a les cançons del musical. Un seguit de tasques que, sense uns mínims de formació, serien encara més difícils de dur a terme. Bé, ens trobem que amb un grup amateur hi pot haver gent que tingui més formació que d'altres o, per exemple, d'altres tenen més experiència perquè fa molts anys que estan ficats en aquest món, o d'altres que no en tenen cap, però tenen vocació. Per nosaltres el fonamental és que en tinguin ganes, perquè és quan funciona el grup, quan comença a rotllar tot, quan la gent participa i dona més de si mateixa, no? Llavors, clar, nosaltres el que fem en els nostres assajos és demanar ajuda als que tenen més formació per tal que ens aportin tots aquells coneixements que ens manquen i, d'altra banda, tirar dels que també tenen més experiència perquè també ens aportin els seus coneixements.
Trobar teatres disposats a acollir projectes no professionals és tot un repte. La presentació del guió als responsables de la programació és el pas previ a les primeres trobades entre actors i les sales escèniques. Els preus i les condicions varien segons si el teatre és públic o privat i, a més, hi ha la dificultat afegida dels pocs recursos econòmics de què disposen les companyies amateurs. Doncs bé, al ser un grup de teatre amateur, clar, tu al principi, o sigui, has de vendre el teu producte a les sales d'una manera molt específica dient que ets un grup de teatre amateur, vull dir, perquè les condicions en principi no haurien de ser les mateixes per un grup de teatre professional que per un d'amateur, perquè evidentment els nostres recursos econòmics són molt més baixos. Llavors sempre intentem arribar a aquest acord d'intentar que el preu sigui una mica més rebaixat o que els assajos a la sala surtin gratuïts. Bueno, cada teatre té una mica les seves històries. Vale? L'encàrrec que té el Galliner de la programació del Cursal, en principi és de fer de grups professionals. Però això no treu que quan nosaltres veiem, i bàsicament ho veiem doncs, perquè ens porten propostes o perquè nosaltres les hem vist, de grups de la comarca doncs, que fan un teatre que sense ser professional en el sentit de viure'n, però que són dignes, fem tots els esforços que podem per poder-hi donar cabuda a la programació. En alguns casos això és fins i tot a la sala gran, com és el cas, per exemple, del grup de teatre de Súria, que han vingut ja algunes vegades, i d'altres vegades a la sala petita. La creativitat és clau si hi ha una manca de finançament. Per això, Qüestió de Quatre ha treballat en diferents projectes per fer possible el musical, com les visites teatralitzades al carrer del Vals de Manresa o l'organització de diferents actes per ajuntaments d'arreu de la comarca. De cara a la promoció, les xarxes socials són una gran oportunitat per al teatre amateur. Fa relativament poc que estem en aquest món i som desconeguts, diguem-ne. Llavors hem de, sobretot, aprofitar tot el que és les xarxes socials i les plataformes gratuïtes per poder doncs, fer comunicació i acostar-nos bastant al nostre target. No? Llavors, nosaltres el que fem és, sobretot, programar campanyes que no són gaire convencionals i busquem tot el que és coses que siguin vistoses, coses que cridin l'atenció, però que alhora no ens comporti a nosaltres una pèrdua de diners. El contacte entre els actors de teatre no professional sovint és complicat. Per això, aquest mateix cap de setmana se celebra a Esterri d'Àneu la 24a trobada de grups amateurs de Catalunya. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.